Jo, el meu objectiu mai ha sigut, doncs, guanyar medalles. Evidentment, guanyar medalles està molt bé, no? Perquè després també tens més repercussió, però la satisfacció que sents quan ho acabes dius, ostres, que guai, he fet un projecte que realment ni se m'havia acudit que podia fer, no? I sempre queda bé dir, mira, soc la persona més baixa. Jo no vaig fer per ser la persona més baixa, però això era la part que després ho va fer visible, no? La visibilitat principalment la vaig començar a aconseguir a partir de la campanya de micromecenatge que vaig muntar jo, no? Perquè abans, no ens enganyem, és esport ultra minoritari. Vull dir, faig esport minoritari i a sobre amb discapacitat, vull dir, i talla baixa, això què és? Vull dir, és com l'esport més minoritari que hi ha, no? El suport polític tampoc ha sigut molt gran, no? Jo m'he trobat molt el suport de la foto. El suport de la foto, jo aparec per aquí i ens fem una foto i vale, sí, però jo per fer això necessito recolzament per poder-ho seguir fent, no? I això és el que he trobat a faltar durant moltíssims anys de la meva vida. Sortir tants mitjans, la gent diu, clar, però ara deus cobrar per sortir, perquè dius, saps? Vull dir, no saps com van les coses. Jo no sóc jo que sé qui, que quan va un programa li paguen pasta, no, jo, saps? Vull dir, no ho faig per això. Jo ho faig, doncs, primer perquè m'agrada, perquè m'ho passo bé i perquè sé que he vist que la meva història doncs, també arriba a la gent, no? I ja està, per tant, hauríem d'intentar fer les coses no tant per interessos, sinó més per altruisme, no? Un dels meus objectius és aconseguir també sortir mitjans per donar a conèixer, sempre sensibilitzar sobre la discapacitat i també sobre la talla baixa, no? Perquè, és una de les discapacitats on hi ha només burles, no? Ningú se'n riu, sempre ho dic això, ningú se'n riu d'algú que va amb cadira de rodes, però algú de talla baixa és molt comú que se te'n riguin de tu. I això fa que quan uns pares tenen un nen de talla baixa, el nivell de sobreprotecció acostuma a ser molt elevat, i la sobreprotecció sempre dic que és terrible. No mou, és un esport que no mou diners, que no mou res, però sí que mou passió, no? Vull dir, crec que al cap i a la fi això també s'hauria de recuperar una mica en l'esport d'avui en dia, en l'esport d'alt nivell, recuperar aquesta passió i aquesta vivència, no? I dir, no sé, que es dona importància a coses que no en tenen massa, no? Per tant, crec que s'ha de tornar com als orígens de l'esport.